Sí, la verdad es que sí, sabíem que era un camp difícil, personalment jo també ho sabia. La segona divisió és així, tots els equips a casa són més forts i bueno, estem molt contents tots per la victòria, pels 3 punts, per la porteria 0 també i bueno, satisfets del treball dia a dia i seguim, això no para. Sí, bueno, jo intento fer-ho sempre el millor que puc, ajudar l'equip i bueno, sí, he tingut la possibilitat de fer un gol i la veritat que molt content, però ja et dic, el més important són els 3 punts i molt content. Sí, bueno, jo he vist que els centrals s'obrien, llavors he vist un espai i em sembla que l'he assenyalat amb el Keidi amb el dit i m'ha ficat un molt bon passe i he fet un control i l'he creuat i... Bueno, sí, és marcar sempre, jo crec que és de les millors sensacions com a futbolista i bueno, això, molt content. Bueno, increïble. La veritat que ja tant la primera jornada com aquesta, increïble. Que moltes gràcies, que sempre ens donen aire i que moltíssimes gràcies i que per el següent a casa.